that. I sit down by the window and stare. The blind is shut, but I don't care. I'm going up, I'm going down. I'm going nuts when you're not around. They'll have to paint a smile on me. They'll have to paint a smile on me. They'll have to paint a smile on me. If you wanna come meet me. No. So I say. You wanna go surfing? I say I'll stay in and I'll do some working. And when all is said and done, I can do nothing when you're gone. They'll have to now. Come on, come on. Smile on me. El que hem passat durant aquest darrer any, per fi ha arribat el gran dia, aquest que tots, sobretot vosaltres, tu i l'Adrià, esperàveu amb tanta ànsia. Durant aquest temps d'espera hem i heu passat dels baixos, però he de dir que no em sorprèn estar a unes hores de la vostra cerimònia de boda, ja que no em venen al cap dues persones que s'arribin a congeniar i estimar tant com vosaltres us veu. M'agradaria agrair-vos una cosa, que és que m'heu fet donar compte i estar segur al 100% que l'amor verdader i les mitges taronges existeixen de veritat. Espero tot cor que sigueu molt feliços, l'estimo molt bé. Assetjament, és alegria, llibertat, força. Allò on falta l'amor, neix la por i l'avorriment. L'amor és passió, entusiasme. L'amor és risc. No estimem i no som estimats aquells que volen amagar els seus sentiments. L'amor és generositat, l'amor és entrega, l'amor és intercanvi. Estimar no és fer mal a l'altre, dominar-lo, sinó acompanyar-lo. Acompanyar-lo en el seu camí i ajudar-lo. Saber acceptar l'altre tal com és. Alegrar-se de la felicitat dels altres. Lo hago por ti. Lo hago por ti.
Abans de començar, voldria donar les gràcies a l'Adrià i a la Marta per haver-me donat l'oportunitat de dir-nos paraules avui. Primer que tot, felicitar-vos per haver arribat on esteu ara mateix, agafar-te la mà, per fi, celebrant la vostra boda. M'agradaria continuar felicitant els pares de la Marta. Sí, fa molts anys que és una persona molt especial per tota la nostra família. Ens ha acompanyat en moments preciosos, però també hi ha estat en moments molt complicats. Els valors que l'omplen i que la fan viure dia a dia són fruit indiscutible d'uns valors que l'han rodejat de ben petita i que gràcies a això l'han fet la dona que és avui en dia. Una persona sensible, alegre, carinyosa i sobretot una persona que regala el millor del seu somriure sense esperar res a canvi. I també, òbviament, a vosaltres, tieta i tiet. Crec que tots els d'aquí que us coneixem sabem que sou el clar exemple del significat de les paraules que protagonitzen la jornada d'avui. Família i amor. I això, sense cap dubte, perquè l'Adrià sàpiga cuidar la Marta i estimar-la com ningú millor podia fer-ho. Créixer al vostre costat ha fet que ell tingui uns valors que escassegen en aquest món. Tiets, si el dia d'avui els porta a tenir el que vosaltres teniu tants anys després, puc dir amb tota la convicció del món que tenen un tresor intangible a les seves mans. La vida són etapes i avui en comenceu una de nova. Heu format ja la vostra família i segur que el dia que la feu créixer els vostres fills els ensenyareu el millor de cadascú de vosaltres. I jo, en representació de tota la nostra família, ara sí, us dono les gràcies per no haver perdut la il·lusió de celebrar un dia com avui després de tants canvis d'edat i passions d'última hora. Avi, hem passat pels teus olivers perquè d'alguna forma, una mica més palpable, l'Adrià et sentia de prop. I tal com desitjava, estiguessis aquí avui. Adrià i Marta, us estimo. Estem aquí perquè la Marta ens ha demanat una missió, que parlem en aquest dia tan important per ella i també per nosaltres. Encara que el temps passi i no ens veiem tan sovint, seguim tan unides com sempre. I potser encara més després de tenir l'honor de que acceptessis que la meva Paola fos la teva fillona. Em fa molt feliç saber que sempre estarà tan ben acompanyada i que pugui tenir sempre a prop algú que estimo tant. Ets el passat, el present i sabem que també seràs el futur, tot i la distància. Hem descobert Filipines i Cuba, dels millors viatges de la nostra vida, però estic segura que recorrerem molts més països junts. Sou un exemple de relació sana, portem molts anys junts, però encara ara se'ls nota l'amor i l'il·lusió als ulls com el primer dia. Marta, ets una amiga en qui sempre es pot confiar, de les que comptes quan dius que els amics de veritat es poden comptar amb els dits d'una mà. És d'aquelles persones que brilles i a més fas brillar això. És la tranquil·litat absoluta de saber que pots comptar amb algú sempre, incondicionalment, com una germana. És l'honestedat, la sinceritat, el tocar de peus a terra. També ets alegre, sociable. I molts més altres adjectius que ja van dir les teves amigues al dia de la teva despedida. Ens hem fet grans, però que bé que ens haguem fet grans. Que bé que ho puguem celebrar amb nous projectes, nous objectius i grans festes com la d'avui. I és que tots formem part de la teva història. Per això estem aquí, per continuar escrivint línies i línies que les pàgines no s'acabaran mai. I si no, ja comprarem una altra llibreta. Desitjo que us acompanyeu, que us respecteu, que treballeu per a que cap dels dos es vegi eclipsat per l'altre. Desitjo que aquest projecte que comenceu avui us faci créixer junts i sigui per sempre. Us estimem. Us estimem. Confesso que fa dies que busquem la manera de dirigir-vos unes paraules originals però senzilles i us ben juro que no és pas fàcil. Menys fàcil és quan les persones que tenim aquí davant es fan estimar tant. A tu, Marta, dels anys que hem passat caminant i creixent junts. I és que des que ens vam conèixer et vas convertir en la nostra millor amiga. No recordem cap etapa de la nostra vida on no hi estiguessis a prop. Quantes emocions i records ens venen al cap i al cor, però sobretot, quants plans de futur per davant. Adrià, què direm de tu? Li hem de donar les gràcies al futbol per donar-nos aquesta oportunitat de passar tants moments junts. I tot i que de petits apuntàvem molt alt, o això ens creiem, quan vam tocar de peus a terra, junts vam acabar el primer equip del Guissona, on sobretot vam fer un grup d'amics, una família. Paral·lelament a la nostra relació d'amistat, hem creat un vincle únic entre les dues parelles, ni volent Adrià,
haguéssim aconseguit que les Martes tinguessin aquesta relació tan forta i tan maca. Perquè individualment sou genials, però junts sou imbatibles. Com a parella us complementeu molt bé. Si un acostuma a arribar tard, l'altre n'arriba més. L'Adrià més per això. La vida és la suma de bons moments i amb vosaltres aquests són interminables. Demostreu ser una parella amable amb tothom, generosa i divertida. Dir-te, Marta, sempre has estat molt més que la parella de l'Adrià, o companya de la classe. Has estat una amiga propera i de confiança, que sempre ha estat a prop quan et necessitem. La nostra millor amiga, tot i que no siguem molt de dir-ho, ho saps prou. Dir-te, Adrià, que ens és igual que siguis de l'Espanyol, dir-te el Chorizo o el Mr. Chen. Per nosaltres sempre seràs imprescindible i com un germà, un dels nostres, un dels dos amb qui compartir tant i tan bo. Gràcies per tot, parella. Us estimem molt, moltíssim. I us ho mereixeu tot. Jo, Adrià, t'estimo. Com a tu, Marta, com a esposa, m'entrego a tu. Prometo ser-te fidel, les alegries i les penes. Per la salut, la malaltia, tots els dies de la meva vida. Jo, Marta, t'estimo a tu, Adrià, com a espòs, i m'entrego a tu. Prometo ser-te fidel en les alegries i en les penes, en la salut i en la malaltia, tots els dies de la meva vida.